Cullera és una població eminentment turística que des del primer moment de la pandèmia ha adoptat totes les mesures que tenia al seu abast. Pues des del primer moment, inclús abans de decretar l'estat d'alarma, hem pres mesures per a la protecció front al Covid-19, tals com el tancament de les platges, museus, instal·lacions deportives, parcs, jardins. També hem reforçat la neteja, la desinfecció dels carrers i els espais públics, tant per als llauradors del municipi com per part dels operaris municipals. Hem pres també mesures de prevenció en els comerços oberts al públic per a garantir la separació entre les persones, proporcionar carteleria amb recomanacions per a extremar en tot cas la higiene. També es fica en marxa un servei de compra i atenció per a persones majors, persones immunodepriments o amb mobilitat reduïda. I sobretot s'han intensificat els controls per a supervisar que efectivament s'estava complint en les limitacions a la llibertat de la circulació. Des de la regidoria de Turisme s'està treballant de valent per tal d'afrontar aquesta nova normalitat. Des del primer moment hem estat treballant en un pla d'accions, un full de ruta que ha sigut marcat per part del consistori per a la reactivació econòmica del municipi i en especial per lo que tu estàs comentant per el sector turístic, perquè realment ha sigut un sector que ha resultat especialment afectat per la crisi sanitària provocada per la Covid-19. Perquè no podem oblidar el que estàs comentant de que des de la declaració de l'estat d'alarma i el conseqüent tancament decretat ha tingut lloc en un moment clau per a la nostra indústria turística, coincidint en el que és l'inici de temporada amb les falles, després Setmana Santa, festes del poble, i això, és per això que la situació des del primer moment ha requerit de mesures contundents, mesures que hem pres sempre al costat de tots els principals agents socioeconòmics del municipi, i és per això que en aquesta línia hem estat treballant en el pla d'accions que estic comentant. Una de les primeres accions que van emprendre junt als principals agents socioeconòmics va ser l'aprovació del programa d'ajudes o el programa d'ajudes Recupera't per a tractar de minimitzar aquest impacte econòmic, també per a velar per el manteniment de les nostres empreses i així com garantir o almenys fomentar l'ocupació del municipi. Per un altre costat, també vam adoptar dins d'aquest pla d'accions mesures tributàries, com ara l'exempció o la reducció de la taxa d'ocupació de via pública i l'aplaçament de la resta d'impostos i taxes municipals, i ficarem en marxa un servei d'assessorament, un servei d'informació per a aquelles persones que es trobaven en l'atur, per als treballadors autònoms i per a la microempresa, xicoteta empresa, front a la immensa informació que s'estava rebent des del primer moment. També ficarem en marxa una guia pràctica per a facilitar i recopilar tota aquesta informació per a tots. Cullera treballa amb totes les possibilitats que es puguen donar per tal d'oferir la màxima seguretat als visitants. Nosaltres sempre estem avançant-nos a tot. El més important és atendre a el que ens marquen les autoritats sanitàries en aquest aspecte. Partint d'ahir, nosaltres estem elaborant un pla de platges, per lo que estàs comentant, estem elaborant un pla de platges en el que es contempla precisament el que estem comentant. Un reforç de la neteja, un reforç del servei de salvament, un reforç dels informadors de platges i així tot el que és la infraestructura turística. En relació, pues, el control d'aforos, estem esperant simplement a que ens donen instruccions per part de les autoritats sanitàries. No obstant, nosaltres estem treballant ja en tot això. Cullera necessita ja a la gent i tots volem gaudir del seu patrimoni turístic, cultural i gastronòmic.